La Penya Blanca i Blava de Tortosa i Comarques ha celebrat el seu 16è aniversari amb un dinar de germanor entre tots els socis i sòcies. Tot i que feia 5 anys que pericos i periques no es retrobaven a causa de la pandèmia, enguany s'ha volgut recuperar aquesta tradició anual, a la qual s'hi ha sumat un centenar de persones. Durant la celebració s'ha fet un homenatge a Juan José Bertomeu, el jugador i porter ebrenc que ha vestit més cops la samarreta de l'Espanyol, en concret 11 temporades. A este dinar, a més d'assistir-hi diferents autoritats, també hi ha estat present l'ambaixador i passat entrenador de porters del club, Tomás Nkono, que s'ha mostrat molt il·lusionat de veure tots els pericos i periques de les Terres de l'Ebre. El motiu és únic en aquest sentit, que el soci tingui aquesta celebració de franc i que aquí es troben tot a gust. Més de 100 persones avui en aquest àpat, que molts han vingut per la relació que guarden d'amistat, de familiaritat i de gent que encara conserva el record a Juan José Bertomeu, baix les postes defensant la porteria de l'Espanyol. Sí, home, la veritat he de dir que estic molt content i emocionat per la penya espanyolista de Tortosa i Comarca d'aquest homenatge que m'estan fent. Vull donar les gràcies a Jesús, a tots, perquè la veritat estic impressionat de la quantitat de gent que ha vingut. I què vols que dir? Estic, no puc ser més feliç en aquesta vida que en les Terres de l'Ebre me facin aquest reconeixement. Bueno, la primera vegada que vinc aquí i estic molt encantat d'estar aquí.